NFL a sac, el teu podcast de futbol americà. And a handoff to Elliott, and he stutter steps to the right side with room to run. A block at midfield. Gurley takes off. How much is that fast? You gotta go faster, faster. Throws into the end zone. It's intercepted by Ed Reed. He goes all the way. Touchdown. Throws, swings it right, and the pass nearly, and is intercepted by Seahorn. He's got it on the run. Down the left sideline, cuts it at the 10. 5. Touchdown. Touchdown. Hola, molt bona nit, Sackers, com esteu? Benvinguts una nova setmana més a NFL a SAC, el vostre podcast de futbol americà en català i on el sackerisme és amor. Una vegada més, doncs, avui encetem una nova setmana. No parlarem de novetats, de notícies, de l'actualitat. Avui serà el primer programa dels quatre que farem especials conjuntament amb els companys de College a SAC. Per tant, avui és el primer dels programes mashup, d'aquells mix que bueno, hem intentat fer una mica d'experiment, però crec que sortirà de conya, perquè el que tenim que parlar és bàsicament les necessitats dels equips, no? de les diferents divisions, i amb això doncs, sabrem o mirarem quins jugadors de cara al draft si podrien encasillar millor a cada equip. Doncs res, avui dos cosetes molt ràpides. Una, en primer lloc, una d'important. A Twitter som 1.000 seguidors, hi ha 1.000 sackers que doncs, s'ha sumat a la comunitat sacker, a la comunitat del sackerisme de l'amor. Per tant, 1.000 gràcies des d'aquí, de tot cor. Us estimo, us estimem, això ho havia de dir. I en segon lloc, no és una dada, però és una notícia que avui ha sortit, i no és la de l'estadi dels Bills, que a mi ja ho sabeu que ni fu ni fa. Jordi, t'estimo. I bueno, és una notícia que bàsicament és que el Hard Knocks d'aquesta propera temporada, aquest proper estiu, es rodarà al camp dels Detroit Lions. Bueno, jutgeu per vosaltres mateixos, però el Gerard, un dels sackers de la comunitat sacker de Telegram, ja ha posat títol. Vosaltres doncs, ho podeu fer a través dels comentaris a les xarxes socials, a les diferents plataformes, i fiqueu el vostre particular títol d'aquesta sèrie, d'aquesta minissèrie de Hard Knocks dels Detroit Lions. El Gerard ens diu Cojones Man i els Losers Extraordinaris. Una mica com els Avengers, però Detroit, no? Una mica Losers, una mica de low cost. Dit això, va, posarem la cortineta ja i anirem a presentar als companys que sempre tinc per aquí ja preparats per repartir més hòsties que Will Smith. Així que res, posem cortineta i saludem els mestres d'aquesta nit. NFL a SAC. Ara sí, bé, ja hi som tots. Avui, força acompanyat, com sempre, com cada setmana m'acompanyen el Jordi Bonet. Jordi, molt bones. Bona nit, Sackers. Bona nit de dilluns, que estrenem dia amb la nova temporada, que, bueno, a veure què tal. Fem més canvis que TV3 a la graella, eh? Sí, però per a bé. Per a bé, exacte. Sergi Martínez, molt bona nit. Què tal, nois? La veritat, preparadet, com ha dit el Marc, programes especials i a tope. Arnau Berta, perdó, que estava glopejant una miqueta d'aigua. Arnau Berta, molt bona nit. Molt bona nit. Doncs aquí estem, no? Preparats per un més que interessant anàlisi d'aquest draft, que la veritat és que jo ja en tenia ganes. No sé vosaltres, però ja havia ganes. Moltíssimes ganes. I saludem avui al nostre invitat especial de College a SAC. I ho faré també a l'estil Arnau Molina. Molt bona nit, Albert, com estàs? Moltes gràcies, nois, amb moltes ganes de comentar una miqueta les divisions de l'est i a veure la necessitat d'entrar una miqueta al draft, que ja mola, que ja queda un mes, avui queda un mes, ja mola entrar en aquest tema. Exacte. Avui el que farem és això, el que havia dit abans, una mica les necessitats dels equips del Far West,
i una mica quins jugadors de college podrem veure al draft o podríem veure hipotèticament al draft que se puguin encasillar, no?, de la millor manera possible en base a les necessitats actuals, entre moltes cometes, al draft. Així que bé, anirem a fer una miqueta d'anàlisis, però també una mica a jugar, perquè això és més que res un joc, no? Llavors, posarem aquesta famosa sintonia característica ja Sucker de les tertúlies i comencem a això, a lo Will Smith, va. With the first pick. Welcome to the NFL Draft. Hòstia, hòstia, quina entrada, tu. No me l'esperava. No me l'esperava, hòstia. Fins i tot la campaneta i tot, eh? Bé, doncs, per en quina voleu començar de divisió oest? Per l'americana? O sigui, per la bona o per la dolenta? Perquè clar, ara ja... Mira, ja que tenim dos Niners aquí, comencem per la bona, que és la de l'FC, i ja els deixarem explayar-se al final sobre Niners, sobretot. Ho trobo bé, sí. Si així no ens deixem parlar una mica els altres, també. Si no hi ha cap objecció, doncs començarem per la conferència americana. Vale, i ara ens falta triar l'equip i comencem doncs amb aquestes fitxes que hem preparat, no?, tant l'Albert com el Sergi, en base a les necessitats, en base, doncs, tenint en compte també les rondes de pic que té cada equip de moment al draft. Per tant, serà interessant veure a veure què ens depara, no?, cada equip. Què voleu fer, va? Què voleu fer? Bueno, comencem una mica repassant la free agency d'aquests equips, no?, i ja encaixem amb les necessitats post-free agency i així ja fem un mix guapo, no? Perfecte. Em sembla genial. Si voleu començar, què sé, dels quatre equips, quin és el més dolent dels quatre equips? Per començar. Uf. Chiefs. Kansas. Chiefs. Va, ho teniu molt clar, eh? No sé. Clar. Bueno, no sé. Ho heu dit a la boca petita, però... A priori. Apuntant contra Mahomes... No, i faltes Scalding, tu, escolta. No, home, però què dieu? Però si Derek Carr és millor que Russell Wilson, és que no. com pot ser? Hem d'apostar per ell. No obris el meló, Sergi, que ens fotrem a guantazos també nosaltres. Va, que això ja ha passat, la nit dels Oscars ja ha passat. Sí. Doncs això, comencem pels Kansas City Chiefs, si voleu. Vinga, i mirem a veure el mercat de l'agència lliure, a veure com els ha anat o com els hi està anant als Kansas City Chiefs. Bueno, qui comparteix de vosaltres la pantalleta? No? No tenim la targeteta de la Free Agency? Sergi? Bueno, jo ara mateix per aquí no la tinc aquí molt pillat. Cap problema, no, clar. Perquè, bueno, ja si vols, començo a xerrar i... Vale, vinga. Ja saps que cap problema. Home, a veure... Jo, així de primeres, consideraríem potser que els Chiefs han perdut més del que han guanyat en la Free Agency, sobretot del mega ultra trade, l'últim dels molts que hem vist enviant a Tyreek Hill a Dolphins. Jo crec que és el moviment principal de Chiefs que el fan baixar una miqueta. Amb això han intentat fer la contraposició fitxant a Juju Smith-Schuster. Atenció, que serà TikToks del germà de Mahomes amb Juju, que l'Arrowhead pot acabar sota terra. És a dir, ja veurem com encaixa això. I després han fitxat l'ex-receptor de Packers, Valdez Scantling. Però, bueno, agafant aquest puntet de velocitat que hem perdut amb Tyreek Hill, però crec que el Chiefs sobretot han perdut en defensa. Han marxat jugadors molt importants. Sobretot Tyrann Mathieu, el safety, tot i que s'han reforçat també l'altre safety, Justin Reed, provenent de Texans, però per raons òbvies no estan al mateix nivell, no? Jo crec que sí que és més jove Justin Reed,
però Tyrann Mathieu tenia aquell puntet d'arma suïssa i veterania que li venia molt bé. També hem perdut a un cornerback titular, que de fet se n'ha anat a Niners, ja en parlarem més tard. I també hem perdut a Jerran Reed, defensive tackle que acompanya de Chris Jones per dins. És dels equips que ha fet menys moviments del que veurem d'aquesta divisió, que és l'AFC. I han anat acumulant rondes de draft. Són un dels equips que tenen més picks a aquest draft i veurem com es rearme anti-Reed per seguir sent competitiu. Uh-huh. Arnau, Jordi, vosaltres què creieu? Amb aquestes altes i baixes dels Kansas City Chiefs, tenint en compte l'equip que tenen actualment, surten guanyant o perdent? Home, a priori, abans del draft, sí que sembla difícil dir que surten guanyant, perquè la pèrdua de Tyreek Hill és determinant, no? Perquè era un jugador que no només és un dels millors de la Lliga, sinó que pel seu estil de joc, per la tensió que creava sobre les defenses rivals, modificava plenament el que era l'atac d'aquest equip. Llavors, s'haurà de veure com funciona sense ell. És evident que les altes com a receptor són, no estan al nivell, però són jugadors d'un nivell mitjà-alt que poden intentar mig compensar, però especialment el que deia el Sergi, no? La quantitat de rondes acumulades sembla que estalviant-se el salari de Hill i amb aquestes rondes poden intentar compensar que al final, tenen un dels quarterbacks més decisius de la Lliga i que cobra com a tal, amb la qual a partir d'aquest any i especialment del següent segurament feia insostenible poder tenir a tots aquests estrelles que tenien en atac. Crec que han fet bé aquest any de fer-ho perquè han aconseguit moltíssim capital de draft i ben treballat, poden continuar mantenint el que no oblidem, que porten quatre finals de conferència consecutives. Pocs equips poden dir això. Exacte. Aquí veiem les rondes de pick que tindran els Kansas City Chiefs al draft i les necessitats dels jugadors que actualment, insistim, perquè això pot canviar en qualsevol moment, tenen els Chiefs. Albert, explica'ns una mica, més o menys, què tenim per aquí. Jo, primer de tot, a mi el que em preocupa més del Chiefs seria la defensa, perquè per mi la pèrdua de Matthew de Watt i entenent la defensa d'Espanyol, o que és el coordinador ofensiu, les zones aquestes defensives que ell munta, les covers 2 o 3 que ell munta, a mi tios com Matier, que per mi és un líder que entenia perfectament la defensa, i tios físics com Ward, crec que es notarà més que Hill. Mira que Hill és dels receptors tots. Per això, la meva idea principal de les primeres rondes que tenen, que són la 29 i 30, que són dues rondes bastant tardies, sí. La meva idea era, crec que és important un edge, i diguem-ne que un receptor cornerback o safety. Per això jo he deixat anar uns quants noms que igualment no sé si arribaran, però Karlaftis, que el Sergi el coneix, crec que és un edge per una 4-3 boníssim. Dodson podria agafar una mica el rol de Hill amb aquesta velocitat des de l'slot. I cornerbacks físics com Booth, que és el de Clemson. I després safeties com Hill, que és el de Michigan, que són tios que poden donar una mica de jerarquia, diguem-ne, a la part posterior. Val. I, aquesta és la meva idea, intentant, igualment tenen tants pics que és impossible veure per on aniran a cada lloc. Vull dir, si primera ronda van per l'Eig i... Però, bueno... Comparem una mica, si us sembla, amb aquestes necessitats que l'Albert ens ha posat aquí, no? Que sobretot destaquem les necessitats sobretot en defensa.
Ho veieu bé, no? En relació als fitxatges que han fet en agència lliure, sobretot doncs, tenint en compte fitxatges com el de Juju Smith, no? Per intentar agafar algun receptor doncs, que no sé si serà receptor número 1, però bueno, que tingui certa rellevància en l'equip. Quina comparació podríem ficar o quina balança podríem ficar per acabar de rematar els Kansas City Chiefs? Sí, bueno, jo crec que sí que havíem vist ja aquesta última temporada que les defenses s'havien adaptat molt en aquest atac explosiu, no? Jo crec que tiraran bastant amb l'atac que tenen. Potser sí que agafen algun receptor al final de primera ronda perquè algun dels principals jo crec que caurà, és a dir, final de primera ronda, no crec que surtin 5 receptors abans del 28. Vamos, em semblaria una animalada, però està clar que el problema era tenir la defensa. També, sobretot, com s'han reforçat la resta de rivals divisionals, també tenen forats importantillos en la defensa, no? Jo crec que en atac és on s'han esforçat també els fitxatges, han fitxat 2 receptors, han fitxat l'altre vam fitxar Ronald Jones, no? El running back que ve de Buccaneers. Jo crec que li donarà més importància també a Edward Ziller i Michael Hartman, que havien passat més de puntetes els dos últims anys, i es centraran en el draft, jo crec que a muntar defensa, no? Perquè tens les peces principals, no? Que són Chris Jones i Frank Clark, cobrant els dos un pastizal, i a partir d'aquí, doncs, intentar muntar alguna cosa al seu voltant, no? La línia linebackers sembla que la tenen mig muntadet amb jugadors amb contracte rookie, i ara sobretot a reforçar una mica la secundària. Jo estic bastant d'acord, sobretot, molt important, com ha dit l'Albert, un edge rusher. Ja vam veure què va passar l'any passat quan Frank Clark es va lesionar. Van tindre un forat bastant bèstia. De fet, Chris Jones, diria que la primera part de la temporada juga d'edge rusher, quan ell és un jugador interior. I està clar que, sobretot, remarcant amb com s'han reforçat la resta de rivals divisionals, necessitem fer un upgrade a la defensa, perquè és que si no... Dubto molt veure uns Kansas City Chiefs, sobretot perdent a Tyreek Hill, que se'n vagin això a 35-40 punts per partit, perquè han perdut aquesta explosivitat que aportava Hill. Clar. Bueno, no sé si, Jordi, podries també fer com una mica de conclusió d'aquests Chiefs que bé. Sí, que penso... Jo incidiria exactament en això que parlàvem una mica tots, no? En el potencial que tenen, doncs no sé, aquí a la fitxa això que m'ha vingut a mi als ulls el primer és això, no? Doncs 4 pics en els 60 primers números, això és molt, molt potencial de draft per agafar bons jugadors en aquestes posicions extres que els hi fa falta, com això, no? Com el rusher, com el receptor, com el safety, però és això, jo crec que encertant, que aquí està la gran gràcia d'aquest esport, encertar el draft, però ostres, si tu d'aquestes 4 primeres rondes, o sigui, 4 primeres eleccions en les 2 primeres rondes aconsegueixes 3 de 4 que et surtin potents, doncs tens una base molt bona per no per construir l'equip, perquè evidentment, ostres, un equip més construït que no són els Chiefs, però bueno, per mantenir aquesta hegemonia en la americana oest que sembla que potser se li comença a trencar, eh? Mm-hmm. Doncs veurem a veure què agafen finalment, perquè de veritat, a veure, amb les rondes que tenen poden agafar fons d'armari i crec que també poden agafar perletes per tornar a reforçar, a reconstruir aquest equip líder que eren els últims anys. Per tant, ei, no els descartem que aquesta divisió serà, òbviament, la divisió de la mort aquesta propera temporada. Així que res. Passem al següent equip, els Los Angeles Chargers, que també és un dels equips que s'han reforçat i prou bé, sobretot en defensa. Quan tinguem una mica les altres les baixes, Sergi, ja pots començar quan vulguis a fer una mica d'anàlisi. Bueno, per mi són un dels grans guanyadors d'aquesta free agency. Si mires el que han perdut amb el que han guanyat, també soltant el xec, tot s'ha de dir, a priori han muntat un defensor, han fet un trade per aconseguir a Khalil Mack dels Bears, han fitxat a J.C. Jackson, el cornerback provenient de Patriots, i dos defensive tackles més que interessants, i a sobre li han regalat un nou tight end a Justin Herbert. Per tant,
diríem que la free agency és bastant bona dels Chargers. Com sempre, s'agafa de puntetes, a veure com encaixen totes les peces de cara a la temporada, però jo crec que a priori estan fent un equipàs. Tot i això, ara passaré a l'Albert i ja li deixarem bé. Crec que tenen dos o tres necessitats de cara al draft molt, molt, molt clares. I si aconsegueixen bons jugadors allí, atenció amb els Chargers, perquè ja fa dos anys que anem avisant, que tenen molt bona plantilla, i ara han millorat el coaching staff. Cuidado. Mm-hmm. Albert, tot teu. Jo crec que aquí falta, bueno, els falta un tackle ofensiu quan menjar, i crec que aquesta posició 17, que em sembla que és, que tenen, crec que un tio com Penning pot arribar perfectament. I després ja pensarem que no tenen segona, ja seria tercera, esperar que puguin caure tios com Falele, que és un australià, que és una mole, una bèstia. I després jo crec que si aconsegueixen un linebacker top, també en aquesta defensa pot ser l'angle d'aquesta defensa, perquè tenen a Khalil Mack i a Bosa per un costat. Tens a davant, tens tios com l'Austin Jackson, que jo crec que ja era una necessitat al nou tackle. I després jo aquí he posat, a part de tackles i linebackers, he posat un, diguem-ne, un receptor més petit de slot, perquè sí que tenen a William i a, com es diu? Keenan Allen. Els hi falta potser un tio més ràpid, un perfil diferent, i després jo he posat com a quarta necessitat Edge, perquè tots sabem que Khalil Mack i Joey Bosa no són els tios que estiguin sants, que no són els tios que juguin tots els partits de l'any, és impossible. I llavors crec que una tercera figura que pugui estar aquí de relleu pot ser important. Mm-hmm. Jordi i Arnau, com veu aquests Chargers? Què els hi falta o com ho veuríeu, no?, per acabar de polir aquest equipàs? Home, jo crec que sempre que esteu un rere quart del nivell de Herbert, se l'ha de protegir bé. I jo crec que és la primera necessitat, tal com ha ficat l'Albert, acabar aquesta OL, no?, que ja tenien a un costat ben cobert amb Slater, però l'altre tackle l'any passat realment les va passar canutes per no dir coses pitjors. Així que jo crec que és el més important d'aquest draft és que surtin amb un bon reforç, sobretot de primera ronda, que sigui el plug and play aquest, per poder-li donar a Herbert aquests una mica més de temps, que no s'hagi de fer els rollouts i anar-se'n a Cuenca per fer la passada. Jo crec que és el més important. Si a sobre poden millorar el cos de receptor i els linebackers, pues millor, però jo crec que almenys la primera ronda hauria de ser línia ofensiva, sí o sí. Mm-hmm. Penning, el veieu com... Bueno, a veure, clar, parlar de Sewell són paraules majors, però el veuríeu com capacitat per afrontar un repte com aquest? Jo crec que sí. I per mi hi ha tres tackles que estan per sobre de tot, i que si la cosa no va malament haurien de sortir al top 10. I Penning, a veure si arriba al 17, ja ho veurem. Si no arriba Penning al 17, jo personalment deixaria la posició de tackle, perquè no hi ha cap que em doni el valor aquest de primera ronda, i aniria intentar agafar un lloc, un Floyd o un altre diferent. Mm-hmm. Jordi, com veus? Deixa'm, li volia fer una pregunta a l'Albert, perquè Albert, si no arriba Penning, com veus agafar a Green, no tant com a tackle, però també amb aquesta opció de que es fiqui per l'interior? Sí. També és un tio bastant versàtil, però potser el 17 és una mica aviat per agafar-lo. Jo crec que tinc. Però sí, va tenir un nivell molt alt, però últimament està baixant molt.
Però sí. I si vols un perfil més interior, jo personalment em quedaria amb Zion Johnson, que és el de Boston College, que em sembla un jugador brutal, però sí que és un tio per anar dins sí o sí. Sí, no, jo deia més Green perquè té aquesta possibilitat ja, també de jugar al tackle. Perquè un guard al 17, un pelinal, ja. també em sembla. Bé, doncs passem d'equip, si us sembla. Parlem ara de Las Vegas Raiders, un equip que també ha donat molt que parlar en atac, i ja sabem el que té, el que s'ha reforçat. En defensa també doncs, tenen ara un duo dinàmic d'allò més brutal. Jordi, com creus que s'ha reforçat en aquesta agència lliure, els Raiders? Home, està clar que, bueno, una mica com en general tota la divisió, han set blockbusters, alguns dels trades, i no sé si no el més important seria el que han tingut els Raiders amb Davante Adams, no? Que sembla ser que era una cosa que ja estava bastant feta, perquè que Adams es retrobés amb Carr era com algo que ells ja havien parlat i ja d'allò, i havia sonat, no?, que Green Bay li va oferir els mateixos diners que Raiders, i ell va voler marxar. I, ostres, crec que és un d'aquells fitxatges que fa el clec, no?, que fa que un equip molt seriós, que l'any passat ja, amb totes les històries que van tenir, van fer una gran temporada, doncs, clar, si tu a sobre aconsegueixes tenir un receptor top 3, si no top 1 de la Lliga, són d'aquelles cosetes que fan que puguis fer el salt a ja no tenir opcions d'entrar a playoffs, sinó intentar disputar el campionat, no? De totes formes, això, els Raiders ja ho han tirat tot i han anat a cobrir, però això, no? Amb Chandler Jones, que crec que és un grandíssim trade, també. Rocky Asin, que és també un bon cornerback. Ostres, han anat a emplenar a tope la plantilla i anar per totes. Va estar moguda aquesta agència lliure, de moment, pels Raiders. És obvi, també, que... Bueno, no sé si fins a quin punt podríem dir que fan un all-in com els Rams, però és evident que volen anar per totes, volen assaltar la divisió i d'una vegada per totes doncs, intentar rascar alguna cosa més que alguna victòria a playoff. Albert, quines necessitats creus que són les principals dels Raiders en base a les rondes que tindran en el proper draft? Tenen molt poques rondes. Crec que no tenen ni primera ni segona. Tenen a partir de tercera. O sigui, per mi és complicat veure per on aniran. Jo aquí he posat línia ofensiva, bàsicament perquè ha arribat un nou entrenador que ha portat a tot, menys línia ofensiva. I, bueno, jo crec que he posat alguns noms de línia interior i línia, diguem-ne, de tackle, que, bueno, que si els hi cauen poden ser bastant interessants. No seran jugadors potser de titular el primer dia, però, per exemple, Ryan de Jucla, m'agrada molt, és un tio que va jugar també de guard com de tackle. Jo crec que anem més al tackle, allà al guard li passa el mateix a Kinnard, de Kentucky. Són jugadors que ho han fet bé i que tenien pinta d'estar més amunt, però, bueno, jo crec que si arriben a la tercera ronda, al pic 86, tindria molt valor. Igual que Lucas, que és el tackle de Washington State, crec que és, que també és un molt bon tackle. I Bolson, que és d'un equip que m'agrada molt, que és de la FCS, de North Dakota State. Bueno, són jugadors que jo crec que poden ser bastant interessant si els hi cauen, entenent que és a partir de la tercera ronda i que, bueno, que serà loteria a veure què et cau.
Arnau, en definitiva, creus que amb les poques rondes que tenen els Raiders, amb el mercat notable, excel·lent que han fet, crec que és una bona opció, no?, la que ens ha plantejat l'Albert, de doncs, anar a cobrir de totes totes a Derek Carr i aprofitar doncs, aquest superatac que plantegen aquesta nova temporada McDaniels i els Raiders, no? Sí, no, jo crec que, com bé es nota aquí amb les necessitats que ha ficat l'Albert, és línia ofensiva i línia ofensiva. El problema que tenen és això, al ser rondes més profundes no poden agafar un jugador que estigui ja preparat per jugar, per rendir al 100%. Tots aquests jugadors que ens presenta l'Albert són més aviat inversions, que en aquest primer any bueno, podran col·laborar, però no pots esperar un nivell molt alt o pot ser que del que podries obtenir a les primeres rondes. Ells han decidit tirar per aquest camí, tirar per Davante Adams, tirar per una mica per les posicions aquestes més de valor, més flashy. Ara haurem de veure si amb el que els hi quede i amb el cap que els hi quede poden muntar una línia ofensiva almenys apanyadeta perquè funcioni aquest atac. Correcte. Anem a per l'últim equip de la divisió oest de la Conferència Americana, els Denver Broncos, que un mercat, Sergi, bastant, bastant brutal, bastant sonat, sobretot pel nou rere quart que tindran, no? Flamant. Sí, com seguint la tendència de la divisió, molt mogut el mercat de Broncos. Òbviament, el principal titular és l'adquisició de Russell Wilson per unes quantes rondes de draft i tres jugadors. Han donat... És el que dèiem, no? Els Broncos hi falta un quarterback i ara de veritat veurem de què estan fets aquests Broncos. Han perdut jugadors importants. Al final, per aconseguir un jugador top has de donar, no? Bridgewater ha marxat com a free agent, però en el trade van donar a Drew Lock, a Noah Fant, el Tyrant, a Shelby Harris... Hem marxat jugadors importants ja veterans, Melvin Gordon i Kareem Jackson, que són dos baixes importants, però eren dos jugadors veterans que al final pues, volen cobrar el seu. I en Broncos, jo crec que són un equip, com sempre, bastant seriós, que recauen molt en el draft, en fer bones eleccions que aportin valor a l'equip. I la veritat és que molt mogut. A part de Russell Wilson, van aconseguir fitxatge de Randy Gregory, un edge rusher que acompanyarà a Bradley Chubb en aquesta defensa tan agressiva de Broncos que sempre tenen, i veurem què fan al draft. La veritat és que tenen bastantes opcions obertes. Sí que s'ha tancat l'opció de quarterback, no? Han donat la primera ronda cap a Seattle, per tant ja ens anirem a rondes mitjanes, no, Albert? Amb els Broncos. Sí, també crec que a partir de la segona o tercera, si el primer no tenen. Ja et dic, el que estem veient avui, dels 8 equips que veurem avui, 4 només tenen primera ronda, i sis tenen segona ronda, vull dir, que en equips com Raiders i crec que són Rams, que no tenen ni primera ni segona. Ja. És complicat per veure. Sí. Bueno, ja podem posar la diapositiva dels picks, de rondes que tindran els Denver Broncos. A mi també m'agradaria destacar el fitxatge que han fet del linebacker Singleton, provinent dels Eagles. Crec que sí. La temporada passada va ser un dels líders defensius dels Eagles, per tant, també crec que podria portar bastant als Denver Broncos. Albert? Jo crec que, com sempre, els Broncos necessitaran un cornerback. És una necessitat que crec que sempre, cada any, necessiten. I Warren, que és un cornerback molt gran, molt alt, físicament rapidíssim, crec que pot encaixar. Goodrick, que és el cornerback 2 de Clemson, també em sembla molt bon jugador. I després jo també crec que la línia de linebackers queda una miqueta de coixa. Jugadors com Muma o Beaver em semblen jugadors molt interessants. I després, com comentava el Sergi, Jackson s'ha anat, un safety no aniria malament, i després el Tallent s'ha anat a Seattle pel Wilson, llavors una opció amb Tallent tampoc la veig malament. Mm-hmm.
Jordi, què n'esperes d'aquests Broncos? Home, és evident que com encaixi Russell Wilson amb aquest entrenador i amb aquest atac determinarà si realment doncs això, no? Fan el salt aquest que tots... Bueno, al final, recordeu que portem 2 o 3 anys parlant, no? Ostres, és que és un equip que li falta, doncs bueno, això és el que li faltava i han anat a per ell. Vull dir, entenc que és una aposta valenta, però lògica, els hi sortirà bé, els hi sortirà malament, però han anat a per totes. M'agrada, hi ha molts equips, especialment en aquesta divisió, però en general hi ha molts equips que aquest any han anat a jugar-se a totes i crec que farà que tinguem una temporada divertidíssima. Mm-hmm. Doncs bé, si no tenim res més a dir sobre aquesta divisió, passem a l'altra conferència, la nacional. Comencem, per exemple, si voleu, amb els Cardinals. ¿Vale? És un dels equips que l'any passat va començar com un tiro. Tots ens pensàvem que arribarien a la Super Bowl, o alguns de nosaltres, evidentment. Però això, tenien molt bon equip, defensa de veterans. I enguany, Arnau, com valores tu aquest mercat d'altes i baixes que ha notat l'equip d'Arizona? Bé, de moment és una mica un altre equip, com per exemple n'hi ha més, que com Detroit o Dallas, que tampoc s'ha mogut excessivament, per no dir res. Com podeu veure, més enllà de Jeff Gladney, que és un cornerback, podríem dir, conegut a la Lliga, però tampoc res de l'altre món, no ha adquirit res més aquesta agència lliure. I, en canvi, ha perdut peces bastant importants. Vull dir, sobretot destaca Chandler Jones, que era, diguéssim, el principal amenaça de cara al requart de la seva defensa. Però, bueno, Hicks encara és un gran linebacker. I després és, bueno, Christian Kirk, que ha trencat la banca. Ningú s'esperava que s'emportés 17 milions a l'any. I després ha provocat tota aquesta escalada de Devante i Hill, perquè clar, si Kirk s'emporta aquesta morterada, pues, que menys amb Devante i Hill. I després Chase Edmonds, que bueno, s'ha anat a Miami, i bueno, sense ser una peça de les més importants, però també col·laborava bastant en l'atac. Llavors és això, una mica molt a l'expectativa. Jo crec que deuen esperar molt al draft i després intentar firmar a potser jugadors veterans, que ha estat una mica la tendència d'aquest equip els últims anys. Però de moment és que no podem dir gaire d'aquesta agència lliure dels Cardinals. Ha passat una mica com la bombolla immobiliària, no? Però amb el mercat de fitxatges a la NFL. Albert, tu quines posicions diries que han de reforçar sí o sí aquests Arizona Cardinals si volen doncs, seguir lluitant amb aquesta divisió, que també, a veure, ara em comparen les dues divisions oest, però l'oest de la Nacional encara segueix sent una molt bona divisió a la Lliga. Per tant, tu quines creus que són les necessitats principals d'aquest equip? Jo principalment posaria el tackle defensiu, és a dir, el seu nou tackle, el jugador que aguanta la defensa, que crec que l'han perdut, i cornerback també crec que seria molt important, com cada any, reforçar la part de cornerback de Cardinals. I després crec que tenen moltíssimes més. I com tenen un pic de primera i segona, tenen un pic alt, bueno, si alt de segona, jo potser... A veure què em cau. Vull dir, si a la primera ronda puc agafar Davis, m'arriba Davis, no dubtaria. Si m'arriba McDuffie, tampoc dubtaria. I si m'arriba el Sender, que crec que també l'han perdut, que és com l'Inderbaugh, tampoc em pensaria. Vull dir, jo, Cardinals, no sé molt bé cap on volen reconstruir, però crec que els hi falten bastantes peces. Sergi, tu cap on creus que poden tirar aquests Cardinals?
Bé, la veritat és que els Cardinals sembla que estan davant d'un any crític, sobretot des del projecte de Kingsbury, perquè, com bé diu l'Albert, és que, clar, et fiques a analitzar i dius tenen una primera, una segona i una tercera, ja no tenen picks fins a la sisena. En canvi, les necessitats són múltiples, és a dir, des de la línia ofensiva fins a la línia defensiva, un altre edge rusher, crec que cornerbacks fora de Byron Murphy no en tenen pràcticament res, tens a Keller Murray que està començant a demanar una morterada, el receptor, és que tens DeAndre Hopkins, que es va perdre mitja temporada i si l'any tot vas agafar rondar el mur, però també et falten armes, dubto molt que se'l vagin amb James Conner al running back, és a dir, quan et fiques a analitzar ara mateix com està el roster de Cardinals, la veritat, estic molt d'acord amb l'Albert, és que no saps molt bé per on agafar, però clar, després dius, home, aniran a reconstruir via draft. Però clar, vas al draft i dius, ostres, és que sol tenen tres picks entre els 100 primers i després no tenen més fins als 200. No sé, veurem. Sembla un any d'impàs de Cardinals, però clar, el projecte que van iniciar, sobretot l'any passat, no gastant-se molts diners, doncs els jugadors tiren a veterans, veurem perquè s'ajuden bastant. Una mica incert, la veritat, el futur proper que els espera als Cardinals, a veure cap a quin camí escolleixen tirar la franquícia d'Arizona i a veure com s'acaben reforçant, sobretot amb aquests tres primers picks, perquè després ja se'n van a fons d'armari, sí, mai millor dit, al desert. Llavors, doncs bé, només cal esperar unes setmanes, uns dies, per veure-ho. Següent equip, els campions, els flamants campions, Los Angeles Rams, que Arnau, bueno, després de guanyar la Super Bowl, no sé, amb aquestes baixes importants per, òbviament, fer moneder o desfer deute i refer una mica, doncs, o intentar mantenir la trona, no? Que a tothom ens agrada mantenir la trona. I això ja... No és igual. Arnau, què et semblen aquests Rams? La feina que estan fent? Bueno, bé, em sembla que s'han gastat una morterada, des del meu punt de vista, innecessària amb Allen Robinson. Em sembla un gran jugador, Robinson, però realment l'upgrade de Robert Woods a Allen Robinson no em sembla tan important com per pagar-li el que li han pagat. Més enllà d'haver solucionat entre problemes, que tampoc és que creus que fos una necessitat molt gran el tema receptors, perquè ja tenim cap, que a més és un receptor al que, com se diu en anglès, force feeding, no? que li passen la pilota sí o sí. Bueno, doncs s'hi han gastat uns diners, en el meu punt, innecessaris, i en canvi es troben amb moltes necessitats tant a la línia ofensiva com a la línia defensiva. Vull dir, han perdut per retirada Whitworth, que havia estat el premi que donen a la millor actuació fora del camp. Walter Payton, sí, exacte, per actes benèfics i demés. Però, bueno, també perden a Corbett i a la línia defensiva, més enllà de Von Miller, que ja sabíem que seria difícil retenir-lo i que només ha estat aquest últim any. A mi em sembla molt important la baixa de Joseph Day. És un jugador que va arribar bastant tapat a Rams, però al costat de d'Aaron Donald s'ha destapat bastant, suposo, perquè Donald s'emporta totes les mirades i ell es pot aprofitar d'això. I no sé si consideren que no és necessari algú que cobri molt, simplement per ficar al costat de Donald. I després el cornerback, que sí, una mica el mateix, no? Al costat de Ramsey potser és fàcil jugar, o potser no, perquè et van totes les pilotes a tu i a Ramsey no li envien ninguna. I llavors, a veure com ho fan al draft. Com deia abans l'Albert, no tenen ni primera ni segona. O sigui que qualitat, jugadors de qualitat per cobrir aquestes posicions, al draft ho tindran difícil d'aconseguir-les. Clar, segurament, Albert, que t'ha passat el mateix o similar que els Cardinals. Han notat moltíssimes baixes importants. Per tant,
Què ens has preparat? Cap on creus que poden tirar aquests rams? Jo crec, al draft? Clar, el problema és que és una tercera ronda. I a part de tercera ronda, si et cau un bon línia ofensiva, l'agafes. Si et cau un bon linebacker, l'agafes. Si et cau un bon edge, l'agafes. Sapiguem que busquen un edge molt concret, per una 3-4 molt concret. Malone, que és un jugador de Western, que entra aquí, crec, a mi la Senior Bowl que va fer em va semblar brutal. I després he posat un parell de linebackers i, bueno, i línia ofensiva. I, bueno, i si cau un receptor, pues benvingut. Però crec que la part, diguem, d'un edge, linebacker i un tackle, crec que ara mateix és molt important. Sí, és destacable que a part de no tenir primera i segona, clar, al ser campions, elegeixen l'últim de la ronda, que el primer pick és fora del top 100. Sí. Clar, és que és difícil rascar talent començant al pick 104. Però a veure, és el que té, no? Hipotecar-se d'alguna manera per fer els all-ins que s'han anat fent, que sí que ha funcionat, no? Per tant, ara tot passarà factura. Jo crec que és un gran repte que se'ls presenta als Rams, no? Sobretot per això, per mantindre o per intentar fer que no es notin tantes baixes importants en els receptors, en la defensa. Per tant, bueno, és que tenen forats per molts llocs, Jordi. Però... Sí. Benvingudes factures, no? Perquè al final això és a canvi d'haver guanyat d'allò. Sí. Bueno, pues igualment com haver portat a Stafford i ara què han fet? Pues ara l'han hagut de pagar, amb la qual cosa també doncs segurament... És el millor fitxatge que han fet, no? aquest mercat, potser. Al final... No, i segurament està sobrepagat perquè... Bueno, podria ser, podria ser. No sé si està pagat o sobrepagat, vaja, Matthew Stafford. Però, bueno, en tot cas, jo crec que els Rams, el que hem dit, una mica a manera de resum, se'ls planteja el gran repte de sufragar tots aquests deutes, entre cometes, que han anat acumulant per apostar i guanyar la Super Bowl. Per tant, només ens queda a veure com taparan tots els forats a partir del pic 104, que recordem que tenen com 7 pics en total, però a partir de la tercera ronda. Així que tela el que els espera els Rams. El següent equip és els 49ers, però podem saltar als Seahawks i esperem a l'anfitrió, que és el Jordi. Parlem una mica dels Seahawks. Arnau, per exemple, un equip que altes, baixes, s'ha mogut bastant, no? I està una mica boja la situació allà dalt. Sí, bueno, hem passat un equip que semblava que estava competint per tot, almenys ho estava intentant. La veritat és que jo no crec que ho estigués aconseguint i ho tenia difícil amb Pete Carroll, a un equip que és totalment en reconstrucció, vull dir, només pel canvi de record de Wilson a Locke, doncs ja està, ja s'ha acabat la finestra de competició. Bueno, destacar que han rebut Noah Fant amb el trade, el qual, doncs, bueno, els ajuda a solventar una posició que no tenien gaire ben coberta, però més enllà, Shelby Harris també és del trade i és un bon defensive tackle, però més enllà no han aconseguit firmar jugadors d'importància i, en canvi, suposo que també promocionat per la marxa de Wilson, doncs, bueno, han acabat tallant a Dunlap, Everett també ha marxat, suposo per l'arribada de Fant, però sobretot l'altra pèrdua gran és la de Bobby Wagner, que encara va ser tallat i encara busca equip. Bueno, doncs un equip que comença època de reconstrucció. I espera't, perquè hi ha rumors de que DK Metcalf pugui sortir, pugui trobar algun trade, que també seria una gran pèrdua per l'equip de Seattle. Albert, una mica
boja també aquesta situació de Pete Carroll, que també està a les últimes, ja ho hem dit, que Pete Carroll se li està acabant la gasolina, se li està acabant l'era o vol forçar la situació, no sé. La banqueta està agafant forma de banc, ja, perquè se senti sí. Amb els mixonets a tirar-los una miqueta de pa. Però bueno, segur que la banqueta té forma del seu cul, això sí, ja dels anys que fa que està per allà. Sí, la té ben deformada, segur. I res, ja et dic, suposem que començaran a reconstruir des del draft i bueno, no és mal any per fer-ho, perquè bueno, amb els pics que han recollit, pues, bueno, tenen per on agafar i remenar, no?, que diuen. Aquí anava, Albert. Els Seahawks venien d'uns anys que els hi faltava rondes, els hi faltava acertar una mica amb les eleccions, però amb la marxa de Russell Wilson han repescat bastantes rondes altes. Veiem que aquí tenen en total 7 picks, tenen a la primera ronda el 9, dos segones rondes, una tercera, una quarta i dos cinquenes, que no està gens malament. I una setena, una setena que tapes. I una... Ah, vale, amb el meu enorme cap, sí. Doncs bé, Albert, poden fer algo apanyat? Què necessiten el Seattle? Jo és que crec que Seattle, en Carroll, faran l'últim servei, intentant acumular talent. Si no els hi cau Willis al 9, no crec que vagin a Cubi per a primera ronda. Intentaran anar amb el que tinguin. L'any que ve, que ven dos Cubis en principi molt bons, tenir Pico i dos, i aquest any acumular, si pot ser línia ofensiva, una miqueta. Vull dir, no es ve competint. Jo veig que Carroll fent l'últim servei a l'equip intentant aguantar i a partir de l'any que ve un Cubi i entrenador nou ja començarà aquest any per netejar una miqueta. Vols dir que Carroll la seva última temporada seria capaç de sacrificar-se així? Jo veig que sí, perquè ara mateix no veig una altra cosa. És que em costa veure després de la sortida Wilson i de Wagner, és que no em costa veure un Seattle sense ells. I Carroll, si aguanta, és perquè farà el favor aquest. Si no hagués importat una persona nova, no té cap sentit començar un projecte nou amb Carroll. Yeah. Jo veig així. Sergi, Arnau, vosaltres també ho veieu així? O què? Home, jo ho veig com aquest últim any de Carroll, jo ho compro, la veritat. Jo crec que, a més, jo no sé si serà com a últim servei, però tampoc crec que tingui per fer molta més cosa. Vull dir, que parezca un accidente, pues no sé, potser sí, però tampoc és que, tampoc crec que si volen competir arribin gaire més amunt. Ja. Sergi, com veus aquestes necessitats, els jugadors possibles que podrien caure al draft dels Seahawks? Bé, la veritat és complicat. Jo no aniria per quarterback a primera ronda. Ja us ho dic així, clar. Jo no crec que cap dels quarterbacks d'aquest any ni es mereixin entre primera ronda. Acabaran entrant perquè és l'NFL i la posició més important és la de quarterback. Però bueno, és que al final fa Malik Willis el pick 9. És que no tens... Sí, tens receptors, però és que el tio estarà corrent tot el dia per la seva vida com fer Russell Wilson, sense arribar al nivell de Russell Wilson, no? Per tant, pot passar que acaba fent a Willis, però crec, jo penso com l'Albert, crec que han aconseguit fer un trade, han inclòs a Drew Lock. Jo crec que tiraran Drew Lock, o si els hi cau Paratillo o algun Baker Mayfield o alguna segona o tercera ronda. Però, vamos, jo crec que el pick 9 és que te cau un Derek Stingley o un Ahmad Garner, els dos principals cornerbacks del draft, i és que l'has d'agafar, no? Perquè la secundària de Seahawks traient a Quandre Dix és que no s'aguanta ni amb pinces, no? Considerant a Jamal Adams un jugador defensiu de tot, menys safety, perquè juga més al box, no?, que fora d'ell, m'estranyaria que no anessin per jugar de secundària o inclús línia ofensiva, no? Però coses més estranyes s'han vist a l'NFL,
pot ser que s'enamorin d'algun quarterback. No és el modus operandi de Pete Carroll. De fet, Russell Wilson es va agafar en tercera ronda, no, en un any que necessitaven també quarterback. Ja veurem. No sé quin plan tenen els Seahawks. A mi també m'estrany, no?, que segueixi Pete Carroll quan es ve clar que era el fi d'un cicle. Els dos jugadors principals d'aquest cicle ja no estan a l'equip. Ja veurem que ens tenen preparat els Seahawks en aquest draft. Clar. Abans que parlaves de Baker Mayfield, així com a última notícia entre cometes, és que alguns equips estan interessats en adquirir-lo, però haurien d'esperar o esperarien, prefereixen esperar a que els Browns el tallin. Per tant, bueno, és una de les opcions que poden estar flotant pels Seahawks d'aquesta off-season, i si no, el que heu dit, tiraran amb Drew Lock i després doncs, anar rascant. Però trobo molt important també, sobretot, el tema offensive line, que és un tema que els Seahawks porten anys arrastrant. Llavors, jo crec que haurien d'anar filerant, i més tenint un pick nou, bueno, que seria una bona adquisició, potser, no? O què? Sí, i sol dir que Drew Lock està davant probablement la seva última oportunitat de fer carrera en NFL com a journeyman, no?, que diuen, de pues, estar entre backup i starter, és l'última. I també penso fermament que abans el draft hi haurà algun altre moviment de Seahawks. De fet, els últims dies estaven bastant rumors que o Metcalf o Lockett podrien sortir traspassats, perquè al final no té sentit tenir aquests dos trossos de receptors quan vas a iniciar una reconstrucció. Crec que aniran a agafar tots els picks que puguin. I ojo, no els hi caigui alguna ronda alta per Lockett o Metcalf d'algun equip necessitat de receptor. Pot passar també. Però sí. Metcalf acaba contracte l'any que ve. L'any que ve haurem de soltar la pasta o el traspassen ara o l'any que ve el paguen. Si han de construcció, no crec jo que vulguin pagar-lo. Sí, segur que a les oficines... Sí, digues, Sergi, perdona. No, dic que sonem dies llargs pels fans de Seahawks. Òbviament, a la NFL no tots els cicles poden durar. I, bueno, si ho fan bé, jo crec, de cara al draft, aquest any és per tornar a ficar una base sòlida a la que comença a créixer. Correcte. Veurem com acaba la situació a les oficines de Seattle. Bé, ens queda l'últim equip, l'hem deixat pel final, el Jordi doncs, ens ha hagut de deixar, però bueno, Albert, queda el teu equip, hem de parlar dels teus Niners, què han fet aquesta off-season? Poc moguda, en general, en grans trets. Sí, perquè pensa que tenim allà Garoppolo, que no sabem què passarà, ocupa 27 milions del país salarial. Tu quina aposta faries per Garoppolo? Jo crec, mira, es va operar a l'ombro. I si el tallem, està lesionat, és un bonus de 7 milions i mig, que impacta directament al cap. Llavors, jo crec que a final de juny, quan tingui l'alta, ho ve buscant un trade, o el tallaran. Vull dir, no, ara mateix no surt a compte tallar-lo. És a dir, que durant 3 mesos crec que Garoppolo seguirà aquí. Després veurem què passa. Per això està rentit tot. Però, bueno, si la cosa va bé, per què no l'any que ve ser agressius i fer com Rams i donar una segona ronda per un bon Miller que acabi contracte? Vull dir, això ho veurem. Però ara mateix crec que que els jugadors que ha apuntat el Sergi, bàsicament, guard era molt necessari, un cornerback era molt necessari, i els altres jugadors, tant McLeod com Odum, són jugadors claus en equips especials, però que em costa veure'ls al nostre equip. I l'altre és un tackle rotacional d'aquells que li agrada tenir de fons d'armari. Però no crec que sigui un jugador important. I les baixes, per mi, sí que són molt importants. Tomlinson, per mi, era molt important en el sistema de joc zonal de carreres de Niners. Vull dir, portava 5 anys
i Jones, bueno, era... Jones no tenia sentit pagar-lo perquè tens aquí l'ou, però, bueno, veurem què tal surt. Uh-huh. Arnau, tu què creus que els hi pot faltar polir amb aquests Niners? Bueno, jo crec que amb el joc que solen utilitzar d'aquesta carrera zonal, a més repercutida i repetida durant cada partit, la línia ofensiva és molt important. Llavors jo crec que ara mateix el forat més gran que tenen és el que ha deixat Tomlinson al guard, i més una mica aquest guard dels dos que se sol córrer al darrere. Vull dir, normalment sempre hi ha un guard el qual lidera més el joc de carrera, i en el cas de 49ers era Tomlinson. Llavors jo crec que aquí ara mateix és el més important, és intentar aconseguir aquest guard, no sé si via trade, perquè via trade o via draft, perquè agència lliure realment guards d'importància no n'hi ha. Han volat, sí, sí. Llavors, aquest jo crec que és el moviment més important que els hi falta a 49ers. Tret d'aquí, bueno, seguir millorant la secundària, que jo crec que era la part més fluixa de l'equip, i ja està, no? Perquè això és el tema running backs. Bueno, sabem que Shanahan li fica la meva iaia amb taca-taca i segueix aconseguint yardes de carrera. Per tant, jo em centraria en aquestes dos baixes, bueno, aquestes dos forats que poden tenir ara mateix. Doncs anem a veure què ens ha preparat l'Albert, a veure quines rondes, perquè Albert, així una mica per damunt, aneu bé de rondes de draft? Tenim 9, em sembla, moltíssimes, però no tenim primera ronda. Sí, ja. El que passa és que tenim molts picks compensatoris, tenim un de tercera, de sisena, bueno, tenim molts, però qualitat poca. Però bé, veurem. Mm. Sí, com deia Arnau, per mi totalment necessitat seria una línia. Podem entendre com a tackles i McClinchy pot anar cap a dins, veurem, i agafar el rol que feia una mica Tomlinson. I recordem que l'any passat, la segona ronda, vam agafar un guard de Notre Dame, que tenia molt bona pinta, i que ha jugat 3 snaps en tota la lliga. Veurem si aquest any confiem en ell. I res, he posat aquí una llista. Per acabar, veieu que està el fill de Bravel, que és un tackle de Boston College, que, bueno, Boston College, a línia ofensiva de Boston College, l'entrenador s'ha anat a Miami. Vull dir que és un perfil, diguem-ne, bastant d'esquemes de carrera zonal. Vull dir que es pot encaixar bastant. I després, a un safety ara mateix en falta segur, perquè tard no ha renovat i tenim el forat allà. I després, un receptor jo crec que també ens podria anar bastant bé. Mm-hmm. Bueno, a nivell de resum, Arnau, Sergi... Jo tinc una pregunta un escenari per l'Albert. Sí. Ui. O sigui, Albert, teniu el pick 61 de la segona ronda, que si malament no recordo és com el quart per la cua, una cosa similar, sí. El tercer per la cua de la segona ronda, però el teniu moltes rondes baixes. Llavors, tu, si se't plante, anem a dir, Zion Johnson a començament de la primera ronda, sacrificaries una quarta o inclús una tercera per intentar pujar del 61, no sé, potser al 40 i poc, per intentar agafar aquest guard? Vull dir, creus que estan guardant com per sacrificar altres picks? Una, dos i tres picks, Maria. Sí, sí. Vull dir, crec que la necessitat clau ara mateix és la línia ofensiva. No hi ha ningú agència lliure que pugui agafar aquest rol. Crec que si tenen clar qui volen, s'hauria d'anar, sí o sí. Veurem, perquè al final picks de sisena, cinquena ronda, sí, et pot sortir el Kittel, sí, però és molt complicat.
Yeah. Bueno, a veure, també és un repte mantenir l'equipàs que teniu, Albert? Vull dir, les coses com siguin. Aquests equips o aquestes divisions són molt lluitades, totes amb uns rosters excel·lents, així que, bueno, una de les incògnites que és on jugarà Garoppolo, que tot apunte, bueno, o la teva aposta, Albert, és que es quedi i que faci una temporada per aquí. La meva aposta és que el tallin a partir de final, a principis de juliol, quan digui l'alta mèdica. Jo crec que l'acabaran aguantant i, com tots sabem, al training camp que haurà algun quarterback titular, com passa sempre cada any, i allí és la sortida. Al final, pot ser que el tallin, és una possibilitat, com bé diu l'Albert, un cop tingui l'alta mèdica, però jo crec que esperaran allò fins al final i és que, a veure, és complicada la situació. Jo crec que jo quan parlo l'últim programa, també tal com la free agency no s'ho espera ningú i pensàvem que un jugador que tindria mercat s'ha anat gran sense mercat, però jo crec que els 49ers són una franquícia molt sèria, són pacients, en aquestes inclús rondes baixes saben treure molt talent sempre i com sempre tindran equip per competir. És a dir, any rere any, des que va arribar Shanahan, entrin o no playoff, competeixen els partits a muerte i tot i no tenir una tasca fàcil, estaran allí, sempre estan allí els 49ers. Però és que si en Garoppolo arriba al training camp, li estàs enviant un missatge a Lance que no confies en ell. Vull dir, jo, per mi, l'alta màxima de Garoppolo ha de ser el training camp. No pot ser que arribin els dos per disputar-se el lloc de Cubiu, perquè hi haurà bastanta gent que... I aquest xiu-xiu al voltant de Lance, jo crec que no es pot dir, però veurem. Però clar, a la mateixa vegada, ostres, per mi el que va demostrar Lance... Ja, és un gol. És que no... Que sí, que jo entenc que han donat... Al final van ser dos primeres rondes i van intercanviar una, però ostres, al final Shanahan és un tio intel·ligent, igual que Lynch, el general manager, i si creuen que Lance encara no està preparat, doncs la qüestió és aguantar Garoppolo. Tot i que entenc el que diu l'Albert, perquè clar, si des del febrer que va acabar la temporada es deia que Garoppolo marxaria traspassat, és que volen jugar ja amb Lance, no? Llavors, bueno, veurem, serà el més interessant dels propers mesos de 49ers, ara que fan, com ve de l'Arnau, a veure si pugen al draft aquesta segona ronda, i què passa amb Garoppolo, no? Jo crec que són els dos titulars de 49ers en els propers mesos. Fem una cosa, que els Sackers que ens estiguin escoltant comentin, facin apostes tant a xarxes socials com a comentaris a YouTube, a on vulguin, on prefereixin, i que ens diguin la seva aposta personal, a veure on o què acabarà passant amb Garoppolo, que ja és amb sempre Guapopolo, passió de gavilanes. Bueno, abans de deixar el programa, que ja portem una bona estoneta parlant de college i NFL barrejat avui, hem de fer un seguit, un reguitzell de recordatoris habituals, no? Començo jo, Arnau, si et sembla. Bueno, recordo que a través d'Amazon Prime poden fer la seva petita aportació, subscripció gratuïta. Això ho recordo perquè és bastant important. A nosaltres ens reporta una ajuda molt important. I res, també vigileu si heu fet la subscripció fa dies, mireu a veure si està al corrent perquè és mensual, per tant, hem d'anar renovant aquesta subscripció. Més coses, el xat de Telegram, que avui, per exemple, ha estat bastant viu, han entrat nous integrants, per tant, animo a tots els hackers que tinguin Telegram i vulguin fer petar la xerrada de futbol americà en català, doncs aquest és el vostre grup, no sé què feu encara sentats a la trona. Més cosetes, Arnau, per exemple, que Spotify ens poden ranquejar, no? Sí, sí, no, si ens estan escoltant per Spotify, doncs que ens fiquin les 5 estrelletes, que això sempre ajuda molt perquè anem pujant en els rànquings i la gent ens vagi descobrint.
o si és a iVoox i YouTube, agraïm moltíssim també el me gusta, el me gusta i subscríbete, o subscríbete, perdó, i activa la campaneta també, perquè estiguis atent de tots els vídeos, tant de College, no, com de NFL, no, però com de Dragons. Activar la campaneta és una tonteria, però és important, perquè llavors t'assabentes de quan pengem el vídeo i és important per si la gent ho vol mirar. Així que res, tots els recordatoris que siguin possibles van bé. Sempre són bons, sempre són bons. Exacte, i a més, bueno, i si no, que ens segueixin també a Twitter, a Instagram, vull dir, a Facebook estem... A Pel 2000, hòstia. A Pel 2000. Estem, a LinkedIn també. Estem a tope, estem a tope. A Tinder no. Encara no. Però bueno, i bueno, res, recordar avui que hem canviat tots els horaris. Com podeu veure, pues, NFL començarà a sortir els dilluns a partir d'ara. Dimarts tindreu els amics de college amb l'Albert i el Sergi que estan per aquí. I bueno, i sí, el Xavi... Que demà Arnau tenim un especial de mock draft de 2 rondes a les 8 a Twitch. Si voleu conèixer encara més jugadors de draft, demà és una bona oportunitat perquè ja expandim. Abans ara hem fet primeres rondes, ja passem a la segona. Així que cauran més jugadors, demà. Ja està. I a partir d'aquesta setmana, no la següent, a sobre, el dimecres, a les 9, ja comença Dragons a sac, amb bueno, nou presentador... també... Ah, però que us sona a tots. Sí, o sea, ja està bé, estava en l'equip, estava a l'equip ja, però no presentador i amb una miqueta de sort també dintre de poc tindré una entrevista d'algú de l'staff que ja estem parlant amb ell per portar-lo al programa. Mm-hmm. Doncs setmana tot això, a sac, hi ha hagut... Sí. Bueno, serà el nou... Ja ho he dit al principi, som com TV3. El que passa que és això. Hi ha hagut algun comentari que m'ha fet gràcia i sé que ho diu amb tot l'amor del món, que cap dels 3 dies fem, diguéssim, la graella a cap hora igual, eh? Que això, hòstia, costi, però bueno, si, la gent ha d'entendre, no, que estem lligats a les nostres vides personals i que al final... la gent també ens consumeix a posteriori, no en rigorós directe. Per tant, bueno, totes les vies de consum del saquerisme estan benvingudes, són benvingudes, així que res. Donem ja per acabat el programa d'avui. Arnau, Sergi, sobretot a tu, Albert, moltíssimes gràcies per haver vingut avui a parlar una miqueta i encetar aquests programes especials que farem durant les 3 setmanes següents d'aquestes divisions de l'NFL juntament amb les necessitats i jugadors que podran entrar al draft a formar part dels equips. Moltíssimes gràcies, nois. Sackers, ens veiem la setmana que ve amb més NFL, més college i més futbol a sac. Que vagi molt bé, nois. Bona nit, nois. Malik Willis, pick number 1. Tant si estàs a Lleida, Filadèlfia o bé a Roda de Ter, escolta NFL a sac. Busca'ns a iVoox i Spotify. Ah, i no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Ens trobaràs a Twitter i també a Instagram, @NFL a sac.